Guix i de la subdirectora del Servei Català de Salut, la senyora Marta Xandre, tal com vam poder fer fa uns dies per explicar les primeres mesures que havíem de prendre a Igualada i la Conca d'Òdena. Avui estem en disposició, després d'uns dies de treball molt intens, on un equip de 4 epidemiòlegs, 5 administratius, que van recolzar des del primer moment la tasca de salut pública, concretament en aquest clúster, en aquest brot d'Igualada, de poder explicar, avui estem en disposició de poder explicar el motiu del per què a Igualada i la Conca d'Òdena i especialment entorn de l'Hospital d'Igualada, el nostre centre de referència de la comarca, l'epidèmia del coronavirus s'ha comportat de forma especialment crua. Crec que la ciutadania i sobretot la ciutadania d'Igualada i la Conca d'Òdena es mereix saber amb transparència per què s'han hagut de prendre mesures especials, per què estàvem en una situació especialment diferenciada de la resta de Catalunya. Aquest coneixement avui el tenim per poder-lo explicar del tot i aquest coneixement ens permet a partir d'avui també aprendre noves accions per millorar la situació de l'Hospital d'Igualada. La xarxa assistencial i especialment per part de l'Hospital de Bellvitge reforçaran l'assistència que es presta des de l'Hospital d'Igualada. Avui sabem què ha passat, sabem el perquè d'aquest comportament de l'epidèmia, sabem com hem actuat aquesta última setmana per conèixer el perquè, per reduir la pressió de l'hospital i per poder passar aquests primers dies destensionant allò que ja de per si quedava tensionat pel munt de positius de professionals que teníem i el munt de contactes, que també eren professionals sanitaris, doncs confinats a casa seva. Aquesta ha sigut una tasca molt difícil, i aquests propers dies continuarem encara veient, malauradament, com creixen els positius i com l'hospital doncs, continua també patint com a principal focus d'aquest clúster a Igualada i la Conca d'Òdena. Per això és important haver explicat aquest per què, que ho farem avui a mans del secretari de Salut Pública, el senyor Joan Guix, explicar el per què a la ciutadania i sobretot explicar com hem actuat i sobretot per part de la subdirecció del Servei Català de Salut com reforcem a partir d'ara en aquest punt d'inflexió que estem avui. Avui ho tenim tot i està amb aquest informe pendent de tancar, aquest informe del brot nosocomial de l'Hospital d'Igualada, ho tenim tot per poder-ho explicar amb absoluta transparència. I per això som aquí. Recordar també, i ho hem dit i ho he remarcat, el gran exemple de la ciutadania d'Igualada, d'Òdena, de Vilanova del Camí, de Santa Margarita, de Montbui, en aquesta epidèmia del coronavirus. Un exemple brutal per tot el país en allò que estem demanant en general a tot el país, però especialment continuem demanant a aquesta ciutadania, a aquests veïns i veïnes de la Conca d'Òdena. Només amb el confinament total, especialment en aquesta zona, només amb el primer punt de queda't a casa, segon punt de respectar les mesures higièniques, rentar-se les mans moltes vegades al dia, mantenir també les distàncies també dins de casa. Només amb aquest confinament total aconseguim mitigar i lluitar contra aquesta epidèmia del coronavirus i poder tenir els nostres centres sanitaris en disposició de poder tractar, de poder ajudar i fer la seva tasca que tan bé fan. Un agraïment a tots els professionals en general, però sobretot, als professionals i les professionals de l'Hospital d'Igualada que aquests dies han patit i que continuen amb aquesta tensió que des d'avui mateix doncs podrem reforçar d'una manera especial. Per explicar tot això, jo li passo la paraula ara mateix al secretari de Salut Pública, el senyor Joan Guix. Moltes gràcies, consellera. Per avaluar l'impacte d'una epidèmia com la que ens estem enfrontant, bàsicament hi ha tres factors, així s'ha explicat molt esquemàticament. Quina és la població susceptible, per tant aquella que pot ser atacada, quina és la població infectada i quina és la població resistent. Estem en un front d'un virus absolutament nou. Fa 2 mesos i escaig que va ser descobert. Què vol dir això? No ha tingut contacte previ,
amb la major part de la població. Susceptibles, per tant, no han pogut encara desenvolupar cap mecanisme de resistència, és la major part de la població. No tenim vacuna, ningú ha passat aquesta malaltia, resistents són molt pocs, per tant, la població infectada pot ser alta. Per nosaltres era molt important el realitzar la investigació epidemiològica d'exactament què havia succeït en aquest clúster centrat en l'Hospital d'Igualada. Només així és possible després prendre les accions adients i fins i tot no fer accions que puguin ser contraproduents. Per fer això s'han dedicat a plena jornada i fins i tot molt més enllà, dedicant 12 i 13 hores diàries, un grup de 4 epidemiòlegs i 5 administratius, un esforç molt important i una tasca molt important en aquest aspecte. Molt en resum, el dia 9 de març es declara un clúster familiar que ràpidament és etiquetat com afectat per coronavirus, és a dir, 5 persones d'un conjunt familiar. A partir d'aquí es realitza la investigació epidemiològica, les enquestes epidemiològiques corresponents, i això ens porta a un punt comú, que és el 28 de febrer, en el qual es va produir un dinar amb més de 80 persones, 80 assistents, molts d'ells professionals de l'Hospital d'Igualada. A partir d'aquí es produeix una contaminació de part d'aquests assistents per part d'una persona d'aquell clúster familiar que hi va assistir i tenim dues branques, es desenvolupa un grup d'infecció dintre del mateix hospital i un altre grup fora de l'hospital, un grup que en diem d'expansió comunitària. Aquest és el mecanisme pel qual s'ha produït tota aquesta situació amb la que estem vivint. Era important conèixer aquests passos i com s'havia produït perquè això ens permet realitzar adequadament les actuacions epidemiològiques que van molt dirigides a la detecció de casos positius o de casos sospitosos i al seu aïllament. A partir d'aquí, això era absolutament necessari per desenvolupar les estratègies adequades. Hola, efectivament, i seguint amb el fil que ens explicava ara el secretari de Salut Pública, el doctor Joan Guix, era fonamental saber el que estava passant a l'hospital per tal d'implementar les mesures més adients. No? Fa una setmana ja vam dir que concentràvem la nostra estratègia, per una banda, en baixar la pressió assistencial d'aquest centre, en balancejar aquesta pressió assistencial i aquesta atenció a la ciutadania amb la disponibilitat que teníem en aquell moment de recursos humans per com estava la plantilla. Per tant, era imprescindible, i ho hem anat fent, anar redireccionant aquells fluxos de pacients a la resta de la xarxa. Era important posar en funcionament ja tot un pla de contingència molt exigent que consistia en desprogramar tota aquella activitat que no fos urgent, sempre valorant cada cas i anar evolucionant sobre la marxa les diferents mesures assistencials implementades, però insistim en que era molt, molt, molt important per nosaltres saber el que estava passant, per evitar posar altres professionals en risc. No es tractava únicament de portar professionals en aquest centre on teníem, i tenim encara ara, una part de la plantilla confinada a domicili. Corríem un risc gran d'exposar encara una part més important de professionals que ens fan molta falta a aquesta infecció. Coneguda la situació, estem en disposició de dir avui que hem treballat, en aquest cas, amb l'Hospital de Bellvitge, el seu suport per tal que ens ajudin a rescatar d'alguna manera l'hospital. S'han posat ja les mesures, l'hospital com a tal tenim controlat el que han estat els focus i necessitem guanyar temps perquè aquests professionals que ara tenim a domicili puguin reincorporar-se als seus llocs de treball i d'alguna manera tornar a la normalitat de l'hospital, una normalitat que requereix un alt grau d'exigència en el context de la crisi del Covid-19. En Bellvitge, el que hem treballat a dia d'avui és que hi haurà un suport continu i adaptat a les diferents necessitats que vagi tenint l'hospital, perquè dependrà molt del ritme en què s'aniran incorporant
els professionals que ara tenim a domicili. Hi haurà un acompanyament específic de la direcció del centre de Bellvitge en l'Hospital d'Igualada. Hi haurà acompanyament telemàtic durant la jornada, el que calgui, amb els diferents caps de servei dels diferents serveis. Us poso un exemple, doncs, del servei d'hemodiàlisi de Bellvitge amb el servei d'hemodiàlisi de l'Hospital d'Igualada. I anirem articulant en funció de com vagi evolucionant aquest suport. Es desplaçaran, si és necessari, professionals de l'Hospital de Bellvitge a l'Hospital d'Igualada per fer front a les necessitats que hi hagin i continuarem, com vam dir el primer dia, redireccionant i establint sobre la marxa tots aquells circuits que ens calguin per mantenir la continuïtat assistencial dels ciutadans, en aquest cas de la zona de referència de l'Hospital d'Igualada. Agrair una vegada més, perquè mai és poc, l'esforç que hi ha al darrere d'aquesta situació tan excepcional, l'esforç dels professionals i el compromís i l'esforç de la ciutadania que està mantenint amb un alt grau de compromís, com ens deia la consellera, una situació especialment dura i complicada com és la de mantenir l'aïllament a casa amb un exemple de solidaritat vers la protecció d'aquelles poblacions més vulnerables. Insistim en que tota aquesta operació, podríem dir, de rescat i de suport de l'Hospital de Bellvitge a l'Hospital d'Igualada s'anirà modulant en funció de les necessitats del moment. I d'entrada, això és pel que fa a la xarxa assistencial, la novetat d'avui. Molt bé, moltes gràcies, doctor Guix, doctora Chandre. Doncs hem pogut explicar des del punt de vista epidemiològic, conèixer l'epidèmia, conèixer què havia passat especialment a la zona, però concretament a l'Hospital d'Igualada, els perquès, no?, d'aquest nombre de casos que continuaran creixent els propers dies i sobretot les actuacions que hem fet i que durem a terme a partir d'ara, doncs, perquè l'Hospital d'Igualada pugui continuar fent allò que ha fet sempre i fent allò que han fet sempre els seus professionals que estan suportant d'una manera especialment dura, doncs, aquesta situació. En acabar, abans de passar les preguntes, vull tornar a remarcar el missatge general per tota la ciutadania de Catalunya, amb aquest exemple que hem explicat de la gent, de la ciutadania, de la Conca de l'Adena, d'aquests quatre municipis on els hi vam demanar un esforç intens, especial, des del primer moment, des d'abans d'aplicar-lo per tot Catalunya. El missatge general per tota la ciutadania és aquest confinament total, queda't a casa, mesures d'higiene, importantíssim seguir totes les mesures d'higiene, importantíssim tenir també seguir mantenint les distàncies de seguretat també a dins de casa. Per tant, una afectació humana important, però que de ben segur que si ens la prenem molt seriosament i amb aquest punt de solidaritat cap a tota la societat i sobretot de protecció als més vulnerables, ens en sortirem. A disposició per les preguntes. Una pregunta d'Edgar Sapinya, de Planta Baixa, de TV3. Quants professionals d'altres hospitals han vingut a reforçar l'Hospital d'Igualada i quants estudiants i acabats de graduar voluntaris estan treballant ja als hospitals? Aquesta dada exacta no la tenim. De fet, estem ara començant a implementar tot aquest pla de contingència especial que ja he explicat que aniria modulant-se en funció de les necessitats. De la veu de la noia, ens pregunten qui va infectar la professional, que segons vostès va ser l'origen, si, com es va indicar a l'inici, no va sortir del país. Pregunta si va ser un pacient. No, segurament la investigació epidemiològica el que determina és que hi ha un punt d'inflexió molt clau, que és un dinar que es va fer amb moltes persones, per tant no tenim un únic vector de transmissió a dins de l'Hospital d'Igualada. No és una única persona que ha pogut ser infectada per algú altre que havia viatjat o el que sigui, i que això són totes les cadenes de transmissió, sinó que, a més, a l'Hospital d'Igualada, en aquest sentit, tenim
un dinar, un fet que hi ha molts professionals sanitaris que comparteixen un únic espai i que allà s'infecta molta gent que es transformen en vectors de transmissió. Per tant, no és un únic vector de transmissió dins l'hospital i aquí entenem el per què. L'hospital no ha sigut especial ni s'ha comportat d'una manera diferent, simplement ha tingut a dins del propi hospital molts vectors de transmissió que han complicat moltíssim doncs, poder gestionar l'hospital aquests dies i que esperem que amb aquestes solucions que estem implantant ja a partir d'avui doncs, hi hagi un canvi rellevant. Per la consellera Elena Soler, de RAC1, pregunta si els metges jubilats s'han començat a oferir, si tenen xifres i també si tenen xifres de recent graduats. Nosaltres ahir vam explicar les xifres dels professionals amb qui havíem contactat, amb qui demanem la seva col·laboració en tres àmbits. Un és els metges que s'havien jubilat recentment i que es podien reincorporar a la seva tasca, donat que tenien molt bagatge i que, per tant, tot el seu coneixement podia portar en moments de crisi especial. Dir, sobretot, que aquests professionals no es posen a primera línia de pacient, donat que, per ser persones jubilades, no és l'edat idònia d'estar a primera línia de pacient. Això no vol dir que no siguin de gran ajuda en la nostra xarxa assistencial, a la nostra xarxa per organitzar el que és aquests plans de contingència, el que és una crisi d'aquesta magnitud que estem vivint a Catalunya, però també arreu d'Europa i del món. Per tant, tot aquest coneixement és molt vàlid. Hi havia dos altres aspectes que ahir vam explicar en roda de premsa, que eren aquests recent graduats que havien participat en l'examen MIR del 25 de gener i que, evidentment, encara no tenien designada plaça, doncs que també els hi demanàvem aquesta col·laboració perquè són persones absolutament formades que ens podran ajudar en aquests moments. I també els estudiants dels últims anys de Medicina i d'Infermeria, que també tenen un coneixement alt del que és el sistema de salut de Catalunya i del que és l'atenció a les persones i que, per tant, també poden donar un suport molt, molt adient. Tot això adaptat al seu nivell, evidentment, de coneixement o la seva situació en aquesta crisi, evidentment. Anna McPherson, de La Vanguardia, pel doctor Guix, diu si todos los casos nacen de este primer grupo de cinco, de un posible viaje, del viaje a Itàlia. Anna, de La Vanguardia, de La Vanguardia, diu si todos los casos nacen de ese primer grupo de cinco, de un viaje a Itàlia. Aviam, l'origen exacte del cas índex no el sabem en el moment actual. No ho sabem, per tant, tot el resta de casos sí que deriven d'aquell clúster inicial familiar que després contamina els assistents o part dels assistents en aquell àpat i ells al mateix temps, doncs, dintre i fora del centre sanitari, transmeten la malaltia. Pere Ríos, del País, pregunta quan arribaran els reforços de personal a l'Hospital d'Igualada. Doncs a partir d'avui que fem l'anunci oficial, ja començarem a articular aquest pla de contingència que hem explicat. Francesca Campoy, de Televisió Espanyola, pregunta si té sentit seguir el confinament d'Igualada quan hi ha brots a poblacions properes. Doncs, de moment, el que ens diu, sobretot l'epidemiologia, i el que ens diu que continuarem creixent en els propers dies, continua tenint sentit el confinament d'Igualada, però el que tindria més sentit és poder fer allò que nosaltres vam prendre en resolució i vam signar amb el conseller Buch i jo mateixa, que és aquest confinament total de la ciutadania a casa. Aquest queda't a casa, aquest segueix les recomanacions d'higiene, segueix les recomanacions de distanciament social. Això és el que seria més efectiu en aquest moment de l'epidèmia, que recordem que no tindríem resultats demà, sinó que tindríem resultats en uns dies que són cabdals perquè la nostra xarxa assistencial es pugui preparar. Per posar un exemple, tots els plans de contingència que s'han desenvolupat en els hospitals i que estan aplicant als hospitals. Quan tenim brots, quan tenim situacions excepcionals, com per exemple la que hi ha hagut a Igualada, aquest pla de contingència s'ha hagut d'accelerar tant que adaptar l'hospital
per atendre els pacients específics de coronavirus. Igualada ho ha fet a marxes forçades, tots els altres centres ja s'hi han adaptat, però han pogut tenir aquest temps que Igualada no havia tingut. El temps és magnífic per preparar la nostra xarxa assistencial i el temps només el podem donar nosaltres. El temps només el podem donar amb aquesta crida individual, que alhora és una crida a tota la societat de quedar-se a casa. La millor manera d'actuar és quedar-se a casa. Andreu Merino, de Nació Digital, pregunta quins recursos de sanitat privada té a la seva disposició l'Hospital d'Igualada. Doncs tenim tots els recursos de la sanitat privada a disposició del sistema públic. Jo ho vaig dir, no hi ha dues sanitats ara, només n'hi ha una, que és el nostre sistema públic. Per tant, tot passa sota coordinació del nostre sistema de salut de Catalunya. A Igualada també serà així, i també ens ajudarem d'aquests dispositius que pertanyen a titularitats privades per poder fer això que hem fet aquests dies, sobretot, que és destensionar i no portar més estrès a l'Hospital d'Igualada. Per tant, comptem amb llits, comptem amb instal·lacions de centres privats en aquest sentit també per Igualada. I sobretot, el que comptem és amb aquest suport imprescindible d'un hospital de referència i capdavanter com és l'Hospital de Bellvitge. I la darrera pregunta de Marc Font, de Públic, que la consellera diu en quina mesura les ofertes del Ministeri a sanitaris que estan a Catalunya afegeixen un obstacle a l'arribada de professionals de la salut a la comarca. Nosaltres hem fet la feina pel que fa als metges jubilats, nosaltres hem fet la feina pel que fa als estudiants que havien acabat, que es van presentar en el MIR, i sobretot fent aquesta crida a col·laborar. Nosaltres hem fet la feina amb les universitats també, amb l'ajuda de les universitats, per a aquests estudiants d'últim any de medicina, d'infermeria, que també col·laborin en la gestió d'aquesta crisi. No entenem que fent la feina hi hagi una feina contraproduent, que el que faci és crides específiques en un territori determinat. Si tothom fa aquestes crides específiques i fa crides en el seu territori i ens ajudem els uns als altres, però sobretot tots tenim a disposició pel nostre sistema de salut, i en aquest cas el sistema de salut de Catalunya, aquells professionals a qui fem crida, és la millor manera d'actuar. I ara farem un resum en castellà. Muy bien. En castellano, estamos hoy en disposición de poder explicar qué ha pasado específicamente en una zona de cuatro municipios que tenemos confinada especialmente en Cataluña. Tomamos esa decisión hace más de una semana, una decisión dura, complicada, porque creíamos y estábamos convencidos que era la mejor forma de actuar para poder parar una epidemia de transmisión que estaba especialmente acentuada en una zona específica. Hoy podemos explicar el porqué. ¿Por qué esta epidemia se ha comportado de forma distinta en esta zona de cuatro municipios? ¿Por qué? ¿Qué situación epidemiológica se dio en Igualada y en estos cuatro municipios para tener especialmente este comportamiento, que tenía una característica muy especial, que es que estaba también muy centrada en un centro sanitario, un centro que tenemos que proteger, que tenemos que proteger profesionales, porque son los que nos tendrán que cuidar en esta epidemia? Por lo tanto, hoy podemos explicar desde el punto de vista epidemiológico qué pasó, cómo hemos actuado esta semana reforzando esta vigilancia epidemiológica con cuatro personas que han estado estudiando contactos y cadenas de transmisión, con cinco administrativos que han trabajado intensamente para poder tener hoy esta información y explicarla para que se pueda entender bien a la ciudadanía. No ha sido un problema de actuación del propio hospital, sino de cómo fue un caso específico epidemiológicamente que nos trayó muchos vectores de transmisión que estaban en contacto con el hospital porque eran profesionales sanitarios. Esto ha puesto el Hospital de Igualada en una situación difícil por la cantidad de positivos y de contactos aislados que teníamos de profesionales sanitarios. Y esto marca hoy esta explicación, esta transparencia a la ciudadanía, un punto de inflexión para poder actuar en consecuencia con este plan de refuerzo
con toda la red asistencial, pero muy especialmente con el Hospital de Bellvitge, hospital de referencia, que reforzarán asistencialmente el Hospital de Igualada. Por lo tanto, sabemos qué ha pasado, sabemos que hemos actuado bien desde el primer momento y sabemos, sobre todo, cómo a partir de ahora podemos actuar para poder dar a las personas que dependen del Hospital de Igualada la asistencia que se merecen. Desde el inicio de esta crisis, dentro de lo que es la crisis sanitaria del COVID-19 que afectaba la zona de Igualada, desde la visión asistencial nos planteábamos equilibrar, por un lado, la dificultad que estábamos teniendo al tener una afectación importante de profesionales del hospital que estaban en su domicilio confinados, con la atención sanitaria que hay que dar a los habitantes de la zona de referencia. Se implementaron desde el primer momento actuaciones enfocadas a reducir la presión asistencial que tenía que recibir un centro que estábamos viendo, que estaba en una situación, como comentaba la consejera, complicada. Desplegar en este sentido toda la red sanitaria de apoyo que tenemos en nuestro país y estudiar, porque era lo más urgente, lo más importante, qué estaba pasando y por qué teníamos esta situación. Era fundamental para evitar poner a más profesionales en un riesgo evitable y en una situación en la que todos nos hacen falta. Hoy sabemos lo que ha pasado, se han empezado ya a implementar medidas al respecto. El centro ya no tiene la situación inestable y frágil que tenía hace una semana y empieza su periodo de recuperación. Necesitamos tiempo para facilitar que estos profesionales que están en casa puedan reincorporarse, puedan sanar y recuperar su actividad en el centro. Y en paralelo, para pasar este tiempo, el hospital terciario de referencia, como es el Hospital de Bellvitge de la zona, ejercerá de acompañamiento a este impasse, ¿no? Acompañamiento que se realizará a los niveles y bajo las circunstancias que se vayan desarrollando cada día. Tenemos también preparado, como comentaba también la consejera, los planes de contingencia de los centros, que en este caso ha requerido un nivel de exigencia mucho más elevado, dada la excepcionalidad de la situación. Siguiendo este plan de contingencia, iremos desarrollando la incorporación de los servicios y matizando la situación de acompañamiento que requerimos del Hospital de Bellvitge. Agradecer una vez más, porque nunca es suficiente, el esfuerzo, la dedicación de los profesionales sanitarios a todos los niveles, de los profesionales que hacen los estudios de vigilancia epidemiológica y, en especial, de la población en este caso de esta zona concreta de la Conca de Òdena, que está cumpliendo con una responsabilidad admirable, con una solidaridad ejemplar, la situación de confinamiento, ayudando de esta manera a proteger a aquella población más vulnerable y dándonos tiempo, un tiempo de oro, a los responsables asistenciales para adecuar nuestros servicios a esta exigencia de esta crisis sanitaria derivada del COVID.